Jo crec que és millor que no hi vagi. Què dius? Ja és hora que us conegueu. Tu ho creus? I tant. N'estic segur. Hola. Bon Nadal. Hola, quina sorpresa. Què els hi dic jo als nois quan arribin, eh? Mira, us presento la puta del papa. Què passa? I a què es dedica? Qui? Què? La teva nòvia. Era perruquera. M'he quedat sense feina, papa. Aquí no guanyaràs ni un duro. Això ja ho veurem. No tens gilipolles? Per què no em vas dir que passaves a inscriure't? I tu per què no em vas dir que t'inscrivies? És la mama qui fa regals, oi? No. Mentidera! M'has enganyat? No, no t'he enganyat. Sí, t'he enganyat. Per què som tan idiotes?